vols? No hi ha res que faci més bona olor que el cafè. Quantes? Quantes què? Quantes còpies de les claus has fet? Només me'n queda una. Pensava que passava alguna cosa. No ha de passar res, va tot bé, però vull estar sola. Dones com jo és la història de 4 dones que podríem dir que pertanyen a la classe mitja i que, per diversos motius, estan perdent el seu estatus, no? Estan perdent les comoditats que els hi permetia la classe mitja. El personatge principal és un arquitecte que, de cop una matinada, abandona casa seva i es refugia en un pis en una zona de la ciutat d'on mai havia estat, una zona més conflictiva, no? Però necessita refugiar-se, necessita fugir de la crisi, del moment personal i del moment una mica de negativitat que sembla que es palpa en l'aire. Potser una dona? Jo a la universitat ho vaig provar i va estar molt bé, pots parlar amb nosaltres, sigui el que sigui. I per què no ho havies dit mai? Perquè no té cap importància. Ja, però amb qui va... Amb la tenista. La tenista! Però si estava boníssima. Va tenir uns pits molt ben posadets. Aquest arquitecte que s'ha refugiat en un estudi de la ciutat, que podríem, per exemple, posar que és el Raval, no? Està situat en el Raval, té ganes d'estar sola, té ganes de, com ella diu en un moment del text, de posar-se a les capses aquestes dels mags i desaparèixer. El que passa és que, i l'obra també parla d'això, les seves amigues no la deixen sola, perquè veuen que no està bé, i aquí hi ha un altre dels temes de l'obra també, que és la particularitat de l'amistat femenina, la solidaritat femenina i el fer-se costat. Soc egoista, soc un monstre, ja ho sé, però és el que necessito. Deixa la clau i marxa. Treballar en teatre té dos coses bones, no? La principal és l'experiència que tenen. Fa molt temps que corren pels escenaris, han fet tot tipus d'espectacles, tot tipus de gènere, a part per la història, per la ficció. A mi em va molt bé que es coneguin, perquè els personatges de la ficció fa temps que es coneixen i aquest vincle és important, perquè ningú els hi ha regalat res. I a l'hora de parlar de problemes concrets i reals, tot i que ho fem amb humor, sabem de què estem parlant, no són gent desconnectada de la realitat. I jo crec que això farà que el públic s'identifiqui molt, no? Si torneu a entrar aquí sense que jo us hagi convidat, us juro que no us tornaré a parlar mai més de la meva vida. Compraré un bitllet d'avió i me n'aniré tan lluny com pugui, us queda clar? L'espai on hem situat aquesta història és un estudi que el podem situar al Raval, però que no és de cap dels personatges, és com que l'han ocupat. I em sembla que un personatge que s'ha perdut, que vol fugir, i que es trobi en un espai aliè, que no li és propi, on descobreix tot de capses, de records que no li pertanyen i que comenci a apropiar-se d'aquests records i apropiar-se d'una identitat que no és la seva, a mi aquesta fugida m'interessa molt, aquest contrast entre refugiar-se, tancar-se i a la vegada estar en un espai que no té res a veure amb tu. El pla B de Dones com jo té a veure amb un furgó blindat. Hola, volia una pizza. El pla B, de dilluns a divendres, a BTV.